Teo, els has dit que vinguessin? Sí, Jofre, hem quedat aquí, però no sé, no venen. Els has dit que no ho diguin a ningú? Que sí, Jofre. Ja era hora. No s'ha seguit ningú, no espero? No. Mireu, és aquí. Ui, fa mal color. Encara està tendra. Sí, està molt verda. Millor no tocar-la, no? Encara haurem d'esperar uns dies, però recordeu, és secret i aquesta és nostra. Petits i grans esperen recollir aquesta herba amb la que faran les falles a Sant Julià de Cerdanyola i Bagà. La vigília de Nadal celebrem de nou i en directe la Fia Falla. Una cosa, els de la tele no ens fotran l'herba, no? Espero que no, perquè si no l'haurem pifiada. No ens la prendran, són bona gent.